Open Day 2017. A continuació, Albert Castellví ens farà una presentació titulada Del huevo al sincrotrón, una introducción a la cristalografía de proteínas. Licenciado en Física por la Universidad Autónoma de Barcelona y máster interuniversitario en radiación de sincrotrón y aceleradores de partículas, en la actualidad está cursando sus estudios de doctorado en el sincrotrón ALBA, gracias a una beca del Consejo de Seguridad Nuclear, en la línea de luz Xaloc, destinada a la cristalografía de proteínas. El doctorado de Albert se centra en el estudio del daño que genera la radiación a las muestras que se analizan mediante la difracción de rayos X. En esta charla, Albert nos va a demostrar de una manera muy práctica cómo funciona la cristalografía de proteïnes con algo tan quotidiano com un huevo. Endavant, Albert. Merci. Bé, hola, benvinguts a tots. Efectivament, farem una xerrada des d'algú tan bàsic, començarem des d'algú tan bàsic com un ou, sense fer trampes, d'acord? I a partir d'ell farem cristal·lografia de proteïnes, d'acord? Amb dades reals fetes aquí. Aquest experiment està pensat per fer-lo per les jornades de portes obertes del sincrotró ALBA, d'acord? Aleshores, per anar avançant feina, el meu becari Xavi, veieu, té cara d'haver sortit de la carrera, començarà a fer algunes cosetes. No sé si et vols presentar, Xavi, o... Molt bé. Bé, després explicarem què és el que està fent el Xavi. Bé, com dèiem, tot parteix de trencar l'ou, d'acord? I amb ell començarem a fer tot el que forma part del procés que fa un cristal·lògraf de proteïnes al llarg del seu treball. El primer, el que farem és buscar una proteïna que es diu lisozim, que jo us avanço que la trobem en l'ou, d'acord? I un cop trobada, haver parlat d'ella, el que farem és purificar-la, d'acord? Per cristal·litzar necessitem mostres pures. Aleshores, el que farem és purificar el lisozim de la clara de l'ou. Un cop purificada, el següent pas serà fer cristal·lografia, serà fer cristalls, d'acord? Per després vindre al sincrotró, difractar-lo i solucionar la seva estructura a escala atòmica, d'acord? Finalment, partint d'alguna tan simple com l'ou, acabarem veient on estan localitzats els àtoms d'aquesta proteïna, d'acord? Del lisozim. Abans que res, com a introducció, hem de parlar del que és una proteïna, d'acord? Una proteïna és un complex macromolecular format per una o més cadena d'aminoàcids. Aquests aminoàcids estan entrellaçats entre si per lo que s'anomena enllaç peptídic, d'acord? Quants aminoàcids hi ha a la natura per generar aquestes proteïnes? Hi ha 20 tipus d'aminoàcids, d'acord? Els aminoàcids són, diguem-ne, els blocs amb els quals podem construir, d'acord, la proteïna. Els aminoàcids enllaçats entre si, d'acord, serien el que acabarien formant estructura i donant les propietats característiques de la proteïna. Cada aminoàcid, com veieu aquí, té les seves peculiaritats. L'únic en comú que tenen és que tenen aquest grup amino i aquest grup carboxil. En tots els aminoàcids es veu aquest H2N, COOH, en tots ells. Però en el que anomenem la cadena lateral, cada aminoàcid presenta les seves peculiaritats. Vull dir, per exemple, aquesta fenilalanina el que té és un anell, que no té aquesta valina. La diferència entre una valina i una leucina, si us fixeu, simplificant-ho, és la seva llargada. La metionina té un sofre, cosa que la valina no. No sé, l'arginina és un aminoàcid molt llarg. Cada aminoàcid té la seva particularitat. Funcions de les proteïnes. Bé, de proteïnes hi ha de molts tipus. Per exemple, algunes poden fer la funció de transport. L'hemoglobina és una proteïna dedicada al transport d'oxigen a la nostra sang. També tenim proteïnes que es dediquen a replicació del DNA, és a dir, a fer rèpliques i rèpliques del DNA. Aquí es veu el DNA i aquí es veu la proteïna. Aquesta proteïna es diu DNA polimerasa.
Altres proteïnes poden ser estructurals, com poden ser, per exemple, el col·làgen. El col·làgen són 3 cadenes entrellaçades entre si, d'acord? Que les trobem en els teixits. Els donen consistència i tot aquest tipus d'històries. Altres proteïnes el que poden fer és reaccionar amb estímuls, com ara, per exemple, la rodopsina. La rodopsina es troba en la retina de molts mamífers i forma part del procés de captura d'un fotó per transformar-lo en un estímul elèctric per després processar-nos nosaltres al nostre cap. Altres proteïnes el que fan és fer feina, com aquell que diu, els diem enzims. Aquest exemple és la lactasa. On trobem, o per què serveix la lactasa? La lactasa, la llet sense lactosa, precisament és llet normal a la que se li afegeix lactasa. La lactasa, què és el que fa? El que fa és trencar la lactosa per formar dos sucres. És per això que la llet sense lactosa té un punt més dolç que la llet convencional. Altres proteïnes tenen funcions digestives, com la tripsina, que simplement el que fa és agafar el que sigui i tallar-ho en trossos més petits. I per últim, i aquesta és la proteïna en la que estem interessats, hi ha proteïnes que la seva funció és simplement ser antibacterià. El lisozim és una proteïna que es troba en molts organismes, la seva funció és antibacteriana, i la podem trobar a l'ou, que és d'on la traurem nosaltres, a la saliva, a les llàgrimes també tenim lisozim. Comencem. El primer pas és, deia, localitzar què és el lisozim i purificar-lo. On trobem el lisozim? El lisozim es troba en la clara de l'ou. Aleshores, bé, el primer pas és evident, el que hem de fer és extreure el rovell de la clara, això és bastant trivial. Què és el que sabem de la clara d'ou? De la clara de l'ou... Permets interrompre un moment? Només per... Jo dir-vos que mentrestant aniré fent un assaig de cristal·lització en real time, diguem-ne, no? I aquí veureu, això són petits cristalls d'aquest lisozim del que està parlant l'Albert, que a mesura que vagi passant el temps aniran apareixent. Després tornaré a posar una altra gota. No sé si us heu fixat al principi que hi havia com una nebulosa. Aquesta nebulosa s'ha anat aclarint, perquè en aquell moment estava tot barrejat, s'ha aclarit i ara, mica en mica, aniran apareixent aquests cristalls. Bé, el que sabem de la clara d'ou és que hi ha molta proteïna. Al voltant de l'11% de la clara d'ou és proteïna, en pes. La resta és aigua i traces de metalls. Aleshores, quina és la proteïna principal que es troba a l'ou? La proteïna principal és l'ovalbúmina, que està sobre el 50%. Després trobarem l'ovotransferrina, l'ovomucoi, l'ovoglobina de tipus G2, G3, l'ovomucina i després, fixeu-vos, en un 3,4%, és a dir, en quantitats molt petites, trobarem el lisozim. El resta de percentatges són inferiors al 3,4 i són les altres proteïnes que hi ha a la clara d'ou. Bé, doncs el primer que hem de fer és, deia, aïllar el rovell de la clara. Aquí tenim la clara de l'ou. Passem la clara de l'ou per el que s'anomena un gel d'electroforesis. Un gel d'electroforesis no és més que un gel, puc ensenyar un, on carreguem la sopa de proteïnes que volem, i aquesta va de dalt a baix, va corrents en funció d'un camp elèctric, com a conseqüència d'un camp elèctric interior que hi ha aquí dintre, i les proteïnes es van separant per al seu pes molecular. Aleshores, si això és la clara de l'ou i això és un marcador de proteïnes conegut, comercial, jo puc començar a identificar les meves proteïnes. Per exemple, aquesta és la franja dels 10 kilodaltons. Les proteïnes pesen poquíssim. Aleshores, la unitat de mesura és el dalton. És igual. Aquí tenim la franja dels 10 kilodaltons. Aquí tenim la franja dels 17 kilodaltons. 28, 36, 55, 72... i anar fent. Aquesta escala no és lineal, com podeu veure. Aleshores, anem a identificar en funció d'aquest marcador les proteïnes que veiem a la clara d'ou. Fixeu-vos que aquí el que veig és una taca molt prominent. Això què vol dir? Això vol dir que hi ha molta proteïna. I a més, podria dir que està al voltant
no és lineal, insisteixo, aquesta escala, està al voltant dels 50 kilodaltons. També veig aquesta altra banda, que també és intensa, però és menys intensa que aquesta. És a dir, que hi ha més proteïna a la franja dels 50 kilodaltons que a la franja dels 72 kilodaltons. També identifico aquesta. Es veu una mica... Això és un artefacte del gel, perquè aquí n'hi ha molta. Però aquí també identifico una altra proteïna. I per últim, identifico aquesta última franja. Aleshores, tirant de bibliografia, quan pesa l'ovotransferina? L'ovotransferina pesa 76 kilodaltons. Efectivament, fixeu-vos com apareix aquí, on està aquí, el 12% de proteïnes de la clara d'ou. On apareix el 54% de proteïna de l'ou en forma d'ovalbúmina? Apareix als 45 kilodaltons. Ja quadra. I l'11% de proteïna, l'ovomucoid, on hauria d'aparèixer? L'ovomucoid hauria d'aparèixer als 28 kilodaltons. I efectivament, fixeu-vos com aquí està l'ovomucoid. L'ovoglobina de tipus G2 i de tipus G3 pesa més de 250 kilodaltons. I per altra banda està en proporcions baixes. És per això que nosaltres ni la detectem en el gel. Hauria d'estar per aquesta banda i ni la detectem. Més, fixeu-vos el lisozim. El lisozim, el 3,4% de la proteïna de la clara d'ou, hauria de pesar 14 kilodaltons. Aquest és el nostre target. Aquesta és la proteïna que volem purificar. Volem extreure el lisozim de tota aquesta sopa de proteïnes. Aleshores, com es purifica una proteïna? Bé, no és senzill. El que hem de fer primer és tindre tota la informació prèvia d'ella com en sigui possible. Per exemple, què és el que jo sé? El que jo sé és que el lisozim és molt soluble. Té un punt isoelèctric, és igual, parlaré una mica raro. Té un punt isoelèctric al voltant de 11. I a pH àcids, això vol dir que és molt soluble. Molt soluble em refereixo que està molt ben dissolta en el seu solvent. Les altres proteïnes no són tan solubles a pH àcids. Per tant, això ja és un punt a favor del lisozim. És per això que el que faig és baixar la clara d'ou, que estava inicialment a un pH del voltant de 9, li baixo el pH al voltant de 4. Efectivament, hi ha un grup de proteïnes que no se senten còmodes, deia, a pH 4. Aleshores, el que fan és agregar-se, que es diu. És a dir, començar-se a enganxar entre elles i deixar de ser tan petites per ser alguna més gros i que fins i tot es veu. En baixar el pH, de fet, la clara d'ou deixa de ser tan gelatinosa i comença a ser alguna molt soluble. I veiem ja aquests precipitats, aquests agregats de proteïna. Però aquests precipitats em molesten a l'hora de passar-los pel gel d'electroforesis. Aleshores, el que faig és ficar aquest tub a una centrífuga. En una centrífuga, el que faré és que tota aquesta proteïna que està agregada, que està precipitada, precipitarà. Seguiu, el cul d'aquest tub és la proteïna que no és soluble i que, per tant, pot baixar al fons del tub. La resta és proteïna que encara és soluble. Entesos? Però, clar, fixeu-vos, això és un mil·lilitre i mig i aquest culet deu representar 20 microlitres. Per tant, la proteïna precipitada és algo molt, molt, molt petit. Què passa si agafo el sobrenadant, que es diu, la proteïna soluble, i la passo per un gel d'electroforesis? Fixeu-vos que la diferència entre la clara d'ou inicial i haver baixat el pH a 4 no hi ha massa diferència. Però segueixo tenint aquí el lisozim. Més coses... El baixo amb àcid acètic. D'acord. Molt bé. Àcid acètic, i després entendreu, es pot substituir perfectament per vinagre, sense cap problema. I per qualsevol tipus de vinagre, de fet. Més coses que sé del lisozim, o que sé de l'ou. La pasteurització de l'ou és al voltant dels 60 graus. Què vol dir això? Que per sobre de 60 graus
l'ou perd les seves propietats, d'acord? I, de fet, comença a quallar. Per sota de 60, l'ou es queda tal qual, d'acord? És més, ni s'alteren les seves propietats. Aleshores, bé, si això sé que és una solució proteica i que a 60 graus les proteïnes comencen a quallar, com aquell qui diu, anem a veure què és el que passa. Anem a elevar aquesta solució a 65 graus. Fixeu-vos què és el que passa. Tota la clara d'ou a pH 4 m'ha quallat. D'acord? Té la forma i la textura d'ou quallat, sense més. Simplement ho he calentat. I fixeu-vos aquí. D'acord? Aquest ou quallat l'he centrifugat. Quan he centrifugat, he compactat totes les proteïnes que han volgut agregar-se i fixeu-vos que m'ha quedat un líquid de proteïna soluble aquí. Anem a ficar aquesta proteïna soluble en el gel d'electroforesis. A veure què hi ha. És aquest carril d'aquí. Fixeu-vos que quan fico aquesta proteïna soluble en aquest carril, m'estic carregant tota aquesta proteïna. En concret, m'he carregat la proteïna corresponent a la banda de 76 kilodaltons, és a dir, l'ovotransferrina. A 65 graus, tot això blanc que veieu és ovotransferrina. I com a exemple, fixeu-vos, he ficat la clara d'ou a pH 4 a 55 graus. Deia que estem per sota la temperatura de pasteurització. Per tant, les propietats de l'ou no s'haurien de veure alterades. Fixeu-vos la comparativa entre la proteïna a 55 graus i la clara d'ou inicial. Res ha canviat. Anem a veure què és el que passa a 85 graus. A 85 graus, la solució proteica aquella a pH 4 qualla. I és més blanca que abans. Denota que hi ha més proteïna. Centrifugo aquest quallat. I fixeu-vos, no sé si es veu, però aquí hi ha una miqueta de líquid. No sé si s'aprecia bé. Fixeu-vos què és el que diu aquest tub. Aquest tub, com un 90%, és proteïna, és ou quallat. Al voltant d'un 10% és proteïna soluble. És un líquid. Això vol dir que al passar 85 graus m'he carregat un munt de proteïnes segurament. I aquí està el gel d'electroforesis a 85 graus de la part soluble després d'haver centrifugat. Fixeu-vos en tot això d'aquí. Què és el que canvia respecte de la clara d'ou inicial? Efectivament, abans m'havia carregat l'ovotransferrina. També m'havia carregat l'ovalbúmina, ara. I és més, fixeu-vos que és un procés que depèn de la temperatura. De 65 graus a 75 a 85 m'he carregat tot l'ovalbúmina, que representava el 54% de proteïna en la clara d'ou. I en tot aquest procés, fixeu-vos què és el que no ha variat. La concentració de l'isozim és exactament sempre la mateixa. Sempre és igual de brillant aquesta franja. Per tant, diguem-ne que he pogut separar l'isozim, d'acord? Sí, total. I després entendreu, de fet, és la proteïna Superman en quant a que cristal·litza en 10 minuts. Bé, aleshores, amb tot això, he aconseguit purificar l'isozim baixant el pH de la clara d'ou i calentant-ho a 85 graus, d'acord? Però, malgrat això, encara hi ha impureses. Són bastant minoritàries, però hi són. Aquestes impureses, però, perjudicaran a la cristal·lització de la meva mostra. Jo necessito mostres molt pures. És per això que aquí faig una petita trampeta i passo aquesta mostra per una columna d'exclusió molecular. Simplificant-ho, una columna d'exclusió molecular, simplement fico la mostra per aquí i la mostra, la sopa de proteïnes que pugui entrar per aquí es va separant en funció dels seus pesos moleculars. Després miro on cau la proteïna corresponent a 17 kilodaltons i dic, pum, aquest és l'isozim. Queda clar, és una petita gran trampa. Amb això què aconsegueixo? Fixeu-vos, a la clara d'ou, inicialment, teníem un 3,4%
de lisozim. El 3,4% de proteïna era lisozim. A pH àcids i a 85 graus, el 35% de proteïna a la clara d'ou és lisozim. És a dir, que el que hem fet és augmentar la quantitat de lisozim unes 10 vegades. I després, fent la gran trampa, que és la columna d'exclusió molecular, hem aconseguit el 100% de puresa en el lisozim. Bé, seguim. Anem a començar a fer ja el que és cristal·lografia de proteïnes. Anem a començar ja a cristal·litzar el lisozim. Abans, però, hem de començar a parlar de lo que és el procés de cristal·lització, per entendre el que ha fet el Xavi. Fixeu-vos què fico aquí. Jugant amb la solubilitat de les proteïnes podem arribar a fer que aquestes interaccionin entre si de manera ordenada per aconseguir cristalls. Què vull dir amb això? Una proteïna es pot entendre o es pot veure com que té una superfície, evidentment, i que en aquesta superfície està carregada de diferent manera. En blanc tinc càrrega neutra, en blau tinc càrrega negativa i en vermell tinc càrrega positiva. I amb tot això sabem que una molècula d'aigua és una molècula que diem que és polar. Polar vull dir que té una zona que està carregada com si fos positiva i una zona que està carregada com si fos negativa. És com si fos un petit imant amb càrrega positiva i amb càrrega negativa. Aleshores, què és el que farà? Com se sentirà una proteïna dintre d'una solució aquosa? El que se sentirà és solvatada. És a dir, apantallada per molècules d'aigua. Per exemple, fixeu-vos, aquesta zona blava, aquesta molècula d'aigua està orientada, si això és negatiu, amb aquí el seu positiu. En una zona vermella, per exemple aquí, si això és càrrega positiva, la molècula d'aigua està orientada segons la seva càrrega negativa. Aleshores, què és el que està passant aquí? Una proteïna soluble, al cap i a la fi, és una proteïna envoltada de molècules d'aigua, apantallada. I a mi què és el que m'interessa? A mi el que m'interessa és que aprofitar que una proteïna té la superfície, diferents càrregues, per aprofitar que amb altres proteïnes es generin contactes cristal·lins. Que una part negativa de la proteïna s'ajunti amb una part positiva d'una proteïna veïna i comenci a generar contactes cristal·lins per després començar-se a ordenar. Per tant, jugant amb la solubilitat, és a dir, extraient més o menys molècules d'aigua, puc intentar forçar la cristal·lització. Factors que afecten a la solubilitat, és a dir, com puc fer que hi hagin més càrregues lliures a la superfície de la proteïna per fer contactes cristal·lins o no? Bé, hi ha diferents maneres de jugar amb la solubilitat. Una és la concentració de sal. Nosaltres podem afegir a una solució proteica additius, com per exemple el clorur de sodi. El clorur de sodi es dissocia en els seus dos ions. I com que això és un ió positiu, fixeu-vos què és el que li passa. També es solvata. Fixeu-vos com les molècules d'aigua també els agrada ficar-se al voltant del sodi. De la mateixa manera passa amb el clor. És a dir, si jo fico sal a la meva solució proteica, puc estar intentant competir per aquestes aigües i intentar lliurar algunes parts de la superfície d'aquesta proteïna per començar a generar contactes cristal·lins. Més factors. La concentració de proteïna també afecta la solubilitat d'aquesta. El pH, com heu vist abans en l'exemple de la purificació, també afecta. La temperatura també és un factor que afecta. Hi ha molts factors que afecten la solubilitat d'una proteïna. Simplement es tracta de jugar amb ells. Un cop aconseguim cristalls, què és el que passa? Obtenim còpies de la mateixa proteïna ordenada. Per mi això és un cristall. Exemples de cristalls. Aquí veieu cristalls del 2-reductasa, de GST, de catalasa, espectrina, taumatina, RNasa. I un podria dir, explicat així és fàcil. Doncs no, la resposta és no, absolutament no. Cristal·litzar una proteïna és algo molt complicat. I és algo que pot portar anys i anys i anys.
Sí? El que us estic ensenyant avui és una excepció. Aleshores, comencem a parlar del que és la cristal·lització del lisozim, que és el que ha fet el Xavi. Per fer l'experiment que ha fet el Xavi, simplement el que ha de tindre és aigua, jo ho he fet amb aigua de planxa, aigua destil·lada, amb sal, ho he provat amb sal marina i amb sal iodada i també funciona. La sal aquí serà qui absorbirà aigües. I també ho he provat amb diferents tipus de vinagre. Ho he provat amb el de xerès, amb el de poma, el de vi. El vinagre serà l'encarregat de baixar-li el pH a l'isozim per fer-lo soluble. La sal serà l'encarregat d'absorbir les aigües. I per últim, el que necessitem és la proteïna, que és el lisozim, que ho podeu fer com jo, millorant el procés de purificació, o comprant-lo. 50 euros un gram. Aleshores, un cop tenim la llista d'ingredients. Bé, com es fa això? El Xavi el que tenia era un pot, un tubet, amb solució de cristal·lització. I un altre tubet, i en l'altre tubet tenia solució proteica. En la solució de cristal·lització, simplement el que hi havia era un 7% de sal i un 3% de vinagre, dissolt en aigua de planxa, en aigua destil·lada. I després, en l'altre tub, en la solució proteica, tenia 50 mil·ligrams aproximadament per mil·lilitre de lisozim, també dissolt en aigua. Simplement 50 mil·ligrams mil·lilitres, agafar una punta d'espàtula i dissoldre en aigua. Va per aquí. Aleshores, bé, què és el que ha fet el Xavi? El que ha fet el Xavi és agafar una gota de solució proteica i una gota de solució de cristal·lització. Les ha barrejat, hem vist com, no sé si us heu fixat, hem vist com els líquids començaven a barrejar-se, la gota ha començat a clarejar i amb el temps s'han començat a formar nuclis cristal·lins per acabar en grans cristalls de lisozim. No sé quant temps porto, això ha portat mitja hora. Això és el que hauríem d'haver vist, efectivament, I bé, per què no? Jo crec que són comestibles, Simplement és aigua, sal, vinagre i lisozim que l'he tret de l'ou. Bé, un cop tenim cristalls, ja podem anar a un sincrotró i començar-los a difractar. Què és el procés de difracció? Què és la difracció? La difracció apareix quan tenim un objecte amb distàncies fixes i és irradiada amb una llum també de distàncies comparables a aquest objecte. Quan això passa, la interacció llum-matèria és molt peculiar. Comencen a aparèixer fenòmens d'interferència constructiva i interferència destructiva. I apareix el que s'anomena un patró de difracció. Un patró de difracció, com aquí que diu, és la petjada dactilar d'allò que estem difractant. De la mateixa manera que jo tinc la meva petjada dactilar, una proteïna té la seva petjada dactilar en forma de difracció o una pilota té la seva petjada dactilar en forma de difracció també. Aleshores, es pot difractar una proteïna? Sí i no. Una proteïna, una única proteïna, què passa si la fico enfront de la llum de sincrotró? Sí que interaccionarà i difractarà, efectivament, perquè la llum de sincrotró té longituds d'ona comparables a les distàncies de la meva proteïna. Però una única proteïna és molt poca matèria com per jo rebre senyal en el detector. Per tant, la difracció d'una única proteïna encara no s'ha aconseguit, però es pretén aconseguir amb altres màquines com són l'X-FEL i coses d'aquestes. No obstant, hi ha altres experiments d'una única partícula. Fixeu-vos en el cas del mimivirus. El mimivirus sí que difracta com a una única partícula. Però per què? Perquè té 250 nanòmetres de volum. Una proteïna té uns 20 àmstrongs de volum, 10 a la menys 10 metres, és l'àmstrong, d'acord? Doncs això té unes 1.000 vegades, és 1.000 vegades més gran que una proteïna. D'acord? Per això sí que dona senyal si ho fiquem enfront de raigs X. D'acord? I quina és la interacció? Fixeu-vos que el mimivirus té distàncies ben definides i rígides, d'acord? Per tant, difracta. I fixeu-vos com és el patró de difracció d'una estructura d'aquest tipus. D'acord? Aquest patró de difracció és característic d'aquesta estructura. Però, com que deia que amb una única proteïna encara no podem fer difracció, el que podem aspirar és a tindre
moltes proteïnes, d'acord, en solució. Entesos? Però fixeu-vos quin és el patró de difracció d'aquest sistema. D'acord? Hem perdut moltíssima informació pel camí. D'acord? Per què? Bé, una proteïna sí que té distàncies rígides, però quan està en solució, d'acord? Imaginem-nos dues proteïnes d'aquesta solució, les distàncies van variant en funció del temps en un sistema desordenat com és un sistema de partícules en solució. D'acord? Per tant, malgrat tindre distàncies fixes, aquí un sistema tan desordenat dona aquest patró de difracció, que sembla que no hi hagi res, però alguna cosa hi ha. D'acord? No sé si veieu que aquí fa un petit bony. D'acord? I això és interpretable. D'acord? I el que podem fer és reconstruir només, és una tècnica de baixa resolució, si anem a fer, si fiquem proteïna en solució enfront del feix de sincrotró, el que podem obtindre és només l'embolcall de la proteïna. D'acord? Aquesta tècnica té una resolució del voltant entre 50 i 10 Armstrongs. Per tant, és una tècnica estructural, però de baixa resolució. Com a exemple, simplement, fixeu-vos, imagineu-vos que tenim un sistema d'esferes en solució. D'acord? Què seria el que detectaria el meu detector? Aquests pics vermells. D'acord? Si tinguéssim una esfera aquí amb un forat, els punts blaus. D'acord? I així depenent de cada geometria. D'acord? Les partícules en solució també difracten. El que passa és que les proteïnes diguem-ne que no és tan vistós com això, d'acord? Però també difracten. I aquí és on venim nosaltres. Com és la difracció d'un sistema de partícules ordenat, en concret de proteïnes, com és aquest d'aquí. La difracció, fixeu-vos, que és un patró de difracció, d'acord, format de puntets, d'acord? Això no és trivial d'interpretar, d'acord? Aquesta és la interacció llum-matèria ordenada d'aquest tipus. D'acord? Què podem obtindre amb aquesta tècnica? Així com abans podíem treure informació estructural només de la superfície, ara ja podem treure informació a nivell atòmic. Podem veure on estan localitzats els àtoms de la nostra proteïna. D'acord? Per tant, ara per ara és la tècnica estructural de més alta resolució que tenim. Per fer cristal·lografia de proteïnes, aquí al sincrotró alba el que podem fer és anar a la línia BL13 anomenada Xaloc. És la línia dedicada a difracció de macromolècules. Una proteïna és una macromolècula, una molècula molt gran. I fixeu-vos, el rang d'energies de Xaloc, parlant en longituds d'ona, és l'adequat per estudiar l'escala atòmica de les proteïnes. L'escala atòmica d'un àtom està en l'ordre de l'Armstrong. Fixeu-vos quina és la longitud d'ona d'aquesta línia. També, detalls interessants. Fixeu-vos quants fotons per segon és capaç de fer incidir aquesta línia en la vostra mostra. És una brutalitat. És 1 milió de milions de fotons per segon. És molt. Quin és el tamany del feix per irradiar la mostra? Oscil·la entre els 56 micres i 300 i 100 micres, depenent del que vulgui l'usuari. I tot això, on ho detectarem? En un detector de 6 megapíxels. Ara el veureu. És això, que és el detector. Això és el que es troba l'usuari quan entra a Xaloc. Bàsicament, això és un robot. Aquest és un braç robòtic, com nosaltres tenim aquí els cristalls emmagatzemats, i és el que s'encarrega de ficar la mostra aquí, en el goniòmetre. Per on passa la llum de sincrotró? En aquesta línia, que també és aquesta d'aquí. On estaria situada la meva mostra? La meva mostra està aquí. Un cristall és una cosa molt petit. Un cop la llum de sincrotró interacciona amb la mostra, apareix el que s'anomena difracció. I es detecta amb aquest detector. Com a exemple, aquesta és la forma que tindria el feix. Veieu aquesta diana? Això seria on impactaria el feix i això seria el cristall enfront del feix. Per últim, ja toca començar a resoldre l'estructura d'aquests cristalls.
havent passat per Xaloc abans. Fiquem aquests cristalls a dintre enfront de la llum de sincrotró. Deia que apareixen patrons de difracció, que són les petjades dactilar de la meva proteïna. Aquest és el patró de difracció que vaig obtindre de difractar un d'aquests cristalls. Fixeu-vos com són punts que van variant, les imatges potser no es veuen molt bé però es van movent. Això són 45 imatges. I què passa? Aquests patrons de difracció nosaltres els sabem interpretar. Aquests patrons de difracció els entenem i en aquests patrons de difracció està tota la informació sobre l'estructura electrònica de la meva proteïna, és a dir, per on viatgen els electrons. Per tant, amb l'ajuda de matemàtiques i d'ordinadors, el que podem passar és a dibuixar tot això, per on viatgen els electrons de la meva proteïna. Ok, això són zooms d'aquesta mateixa imatge i el que obtinc és això. Quina informació puc veure d'aquí? Vàries. Fixeu-vos, aquí veig un anell. Hi ha pocs, només hi ha un aminoàcid que tingui aquest anell, que és la fenilalanina. Després veig una altra cosa que té dos anells. Dos anells, només hi ha un dels 20 aminoàcids que té forma de dos anells. Això és un triptòfan. Després veig aquí alguna raro, però d'això raro, del que m'estic fixant, és amb aquest globus que és més gran que els altres. Els raigs X, amb el que més interaccionen són amb els electrons. Per tant, si tenim més electrons, tenim més senyal. És a dir, que aquí hi ha un àtom que té més electrons que aquí. I això sé què passa amb el sofre. Per tant, això és un aminoàcid que té un sofre i aquí un carboni. Això és una metionina. Això té forma d'espàrtic, això té forma d'arginina. I aquest cas és peculiar perquè, fixeu-vos, abans deia que una proteïna és una cadena d'aminoàcids enllaçats entre si. I jo aquí veig densitats electròniques que no estan enllaçades entre si. Algú té alguna idea de què és això? Són molècules d'aigua ordenades. Per tant, això és interpretable i, com deia, això és una fenilalanina, això és un triptòfan, una metionina, un espàrtic, una arginina, i això són molècules d'aigua. I, per tant, puc resoldre tota l'estructura de la meva proteïna amb una resolució de 1.1 aproximadament i, per tant, veure tots els àtoms de la meva proteïna. Després el que podem fer és dibuixar diferents models. Això i això és el mateix, és un esquema. Aquestes serpentines són esquemes. I finalment és obtindre l'estructura del lisozim. Així que gràcies per la vostra atenció. Per cert, no hem parlat dels cristalls. Bé, doncs ha sortit bé. Aquests cristalls difracten a 1.1, 1.3 àmstrongs, cosa que és bastant frustrant per un cristal·lògraf com el Xavi, perquè això mai passa, excepte amb el lisozim. Res, preguntes? La resolució que proposa el programa, propostes de resolució o és humana? No, aviam, la resolució depèn, tu pots tindre un cristall que fins i tot que ni difracti. La resolució depèn de l'ordenat que estigui aquest cristall. Ah, perdó. D'acord, la resolució de l'estructura... Bé, o sigui, això ho he fet... Això ho hem deduït ara, d'acord? Però sí, t'ho fa un programa. El que fa el programa és et fa una proposta bastant acurada i després tu has de xequejar tots aquests globus electrònics per veure que no hagi patinat el programa o hi hagi alguna cosa que no toca o alguna cosa així. Preguntes? 126. Però té truc, perquè d'aquests 126, per exemple, 8 són cisteïnes. Vull dir que hi ha...
tens 20 aminoàcids amb els que construir una proteïna. Vull dir que si saps la seva seqüència, interpretar tots aquests núvols electrònics és bastant fàcil. De fet, és com fer un puzzle. Sí, Tens allò, tens 20 fitxes i les has d'anar col·locant fins que puguis col·locar-les totes. és ben bé fer això. Passa que més resolució, això que diu quan diu un Armstrong, que és que la qualitat de les dades és tan bona que li permet arribar amb un detall, o sigui, aquesta densitat que veu, la veu amb un detall molt bo. Exacte. En canvi, aquesta mateixa estructura a 3 Armstrongs, en comptes d'aquest anell tan maco, ja no veus l'anell, ja veus com un bony. No? Es veu més borrós, però altre cop és interpretable. I clar, això què pot ser? Doncs aquí mateix, per més que siguin cristalls bons, aquest cristall d'aquí, no sé si el veieu, però és com una miqueta més de forma. En canvi aquest d'aquí, el símil, és com un diamantet, no? És un diamantet com molt maco. Doncs jo, quan em vagi a pescar el cristall, segurament en comptes d'agafar aquest, que segurament no és que no sigui bo, però que probablement no és un cristall únic. Són 2 o 3 o 4 cristalls junts. Doncs jo aquest ja no l'agafaré. I en canvi aquest, que ostres, veig les cares molt ben definides, dic, va, aquest sí que l'agafaré. I d'aquí obtindré dades bones que em permetran tenir més bona resolució, com la que deia l'Albert. Aquestes dades són reals, excepte per la columna d'exclusió molecular, tot el que he fet és real. Vull dir, aquest patró de difracció és d'allà. Aquesta franja obscura sense dades? Sí, aviam, de tota la llum que difracta sobre el cristall, molt poca, de tota la llum que incideix sobre el cristall, molt poca difracta. La majoria de la llum travessa el cristall. D'acord? Aleshores, aquesta llum que travessa el cristall aniria a parar al detector. I això és un xute de fotons molt elevat, d'acord? Pel detector. Aleshores, el que hem de fer és atenuar el feix incident, el feix que ha travessat tota la mostra. I això s'anomena beam stop, que no sé la traducció al català. És simplement un metall que el que fa és atenuar, frenar la radiació que ha travessat tot el cristall per no malmetre el detector. Tots aquests punts d'aquí és una fracció petita de la llum que ha incidit sobre el cristall. Digues. Sí. Aviam, en l'experiment perfecte no hauria d'haver-hi, d'acord? Però això no és un experiment perfecte perquè, si us fixeu, jo he muntat el meu cristall en un sistema, aquest material es diu Kapton, d'acord? Quan el cristall va rotant a mesura que jo vaig difractant-lo, d'acord? Quan el feix impacta sobre el Kapton, sí? El Kapton no és ordenat, perquè si no difractaria, jo no vull que sigui ordenat, d'acord? La senyal que dona és aquell halo, d'acord? I també hi ha altres coses com el solvent, també crec que dona aquest halo, no? Bàsicament és la senyal del solvent. O sigui, ell no ha explicat, però aquest Kapton que diu, aquest és el material, de tornar on estaves. Això d'aquí ve a ser com un aro, no? Ja es veu, no? Doncs hi ha diferents... O sigui, com es fa? Com s'agafa aquest cristall i es col·loca en allà? Doncs s'agafa com una mena de ganxo o una cullereta, que té aquesta forma així, i això ho submergeixes aquí dintre, això ho mires en una lupa com el que jo ara estic mirant, agafaria aquest ganxo, em posaria aquí dintre, començaria a buscar, i quan trobés el cristall que m'agrada, començaria a estirar-lo a poc i per tensió superficial, quedaria en aquell duct que ell té. Això ho faríem sota nitrogen líquid perquè el volem congelat. Volem que es mantingui temps. Sota els rajos X es destruiria immediatament. Aleshores el posem a temperatura molt baixa, a 80-100 Kelvins, i aleshores en aquesta temperatura tan baixa aguanta. I aleshores què passa? Clar, veieu aquest cristall, al costat del cristall hi ha un buit, però no està buit. Això és solvent. Hi ha l'aigüeta, aquest solvent que hi havia al voltant de la solució d'aquesta d'aquí. I aleshores, clar, allò també dona una inflexió una mica desordenada i per això surt aquella llum d'allà. Yes. No, se'm tirava el temps a sobre. Aquesta és una pregunta, Sí, segur que sí. No, i no només amb temperatura, és igual, sinó que algo que fa precipitar les proteïnes és també la concentració de sal. Per tant, probablement afegint sal a la solució m'hagués carregat... Sí, concretament amb sulfat amònic. Sí, hi ha un tipus de precipitació que tu comences a posar-li sal. Sí. I aleshores arriba un moment que quan hi ha una certa quantitat de sal, doncs la proteïna precipita però queda com guardada dins de la sal. I
I aquesta és una tècnica antiga que es feia, que és la precipitació amb sulfat amònic. I després tu agafes aquella amb la concentració de sal que has posat i allò ho podries agafar, aleshores li treus la sal i et torna a quedar la proteïna així. És a dir, que la tapa de la columna l'any que ve l'Albert ja l'haurà tret i haurà pensat una altra manera de poder-ho fer sense... I que ho podrà fer tots a casa. L'únic que vull fer notar d'aquest experiment és que no he fet, excepte aquest pas, no he fet res més extraordinari que ficar-li vinagre per baixar el pH, d'acord? I calentar. Fent aquestes dues tonteries, fixeu-vos que he augmentat la purificació del lisozim unes 10 vegades. D'acord? És bastant. Però jugant amb altres coses menys trivials es pot això podria marxar, jo crec. Aquest experiment està pensat en vistes alguna aplicació pràctica? No. Aquest és només per ensenyar avui, d'acord? Per ensenyar avui, o sigui, però la finalitat de la biologia estructural a aquest nivell, a nivell atòmic, d'acord, és conèixer la teva proteïna, d'acord? Veure quin és el seu centre actiu, quins aminoàcids el formen, quina és la manera de dissenyar un fàrmac per inhibir la proteïna, d'acord? O sigui, bàsicament, conèixer l'estructura a aquest nivell té interès biomèdic, bioquímic o el que sigui. Preguntes? Els usuaris típics vindrien amb les seves mostres, com heu vist, en la foto aquella que tens de la línia. Pots tornar a posar la foto aquella de la línia? Sí, vindrien amb les seves mostres i un dia et donen temps perquè vinguis el dilluns, d'acord? I aleshores venen usuaris, majoritàriament de diferents llocs d'Espanya, però alguns poden venir també d'altres països, i aleshores venen amb una mena de lleteres plenes de nitrogen líquid amb tots els cristalls allà dins, i aleshores venen i es col·loquen allà on hi ha aquest robot, en aquesta mena d'emmagatzematge, no? en aquest díuer d'emmagatzemament, i aleshores allà posen tots els cristalls i aleshores aquest braç robòtic els va col·locant, com deia l'Albert, un per un en allà, i allà anem fent mesures. Aleshores, perquè us feu una idea, doncs, no sé, en una jornada de recollida de dades poden arribar a recollir centenars d'aquests cristalls. La majoria són repeticions de coses d'ells, però estrictament podria ser una proteïna nova cada vegada que fessin un d'aquests cristalls. L'estructura del lisozim en aquest experiment ha sigut irradiant-lo, això, 10 segons davant del feix de la llum. O sigui, aquest cristall s'ha difractat en 10 segons. Després jo m'he anat a casa i he resolt l'estructura. Però totes aquestes imatges, que no estan a escala temporal adequada, són 10 segons. I la resolució que s'entula que pugui fer un col·lega japonès, doncs que coincidirien al 100%? En el 90% sí, segur. Depèn de la resolució. Depèn de resolució de resoldre o resolució de la quantitat de detalls, d'acord? Vull dir, el Xavi i jo bàsicament resoldrem el mateix lisozim, però ell potser dirà, és que aquí hi ha un detall que jo dic que això no és el que dius tu, sinó que és el que dic jo. Sí. No he entès la pregunta, la pots tornar a fer? Sí. Ah, val. Sí. Exactament. En un 90% sí, i en més d'un 90%. En el fons hi ha una interpretació, el que tu has vist. Clar, com jo et deia que aquell puzzle aquest és el factor humà, perquè tot i que està tot molt automatitzat, i per això té raó l'Albert, que com que està tan automatitzat, utilitzem el mateix tipus de programes, doncs tant si ho faig jo com ho faig jo, com ho fa ell o ho faig jo, doncs sortirà una cosa molt semblant, perquè qui ho dicta és allò. Si jo poso un aminoàcid que no toca en un lloc que no és, m'estic equivocant jo, saps? Per tant, ho hauria de corregir. Llavors, un cop jo tinc això fet, aquestes estructures, no me les guardo per mi, jo les deixo en disposició de tothom. I de quina manera? Doncs hi ha un banc de dades, que és el PDB, és una pàgina web en què tots els científics van, agafen les seves estructures i diuen, mira, les penjo. Llavors l'estructura què és? Simplement és un fitxer en el que hi ha cadascun dels àtoms i les posicions que tenen a l'espai. Aleshores, si tu agafes un programa de dibuix com el que ell tenia a l'Albert, no? Agafa cadascun, els posen a l'espai i et dibuixa una proteïna com aquella. Aleshores, qualsevol persona pot agafar aquest fitxer de coordenades simplement amb internet,
agafes aquest fitxer de coordenades i tu mateix pots baixar aquesta estructura i la pots dibuixar també. Hi ha uns programes que es diuen CUT, que són lliures, i tothom pot agafar aquest programa i dibuixar-se-la i saber com és una proteïna a nivell atòmic. Això fa tothom, excepte uns, la indústria farmacèutica. Aquests no ho pengen. No ho posen al banc de dades perquè el banc de dades és públic i ells són privats. Així que tingueu en compte. Però bueno. Però és el que deia ell també, que també hi ha indústria privada que ve aquí a fer mesures. Evidentment, aquelles mesures, el dia que ve, tenim un tracte diferent. Sí. Que m'hem expulsat ja. Digues. Sí. Sí, aviam. Diverses coses. L'experiment ideal seria tindre el meu cristall com un pollastre las de per vida enfront del feix. D'acord? Però apareix el dany per radiació. D'acord? Per tant, en algun moment hem de parar. Sí? Aleshores, els cristalls són fràgils. Quan menys exposats al feix estiguin, millor. Aquesta és la premissa inicial. Ara bé, els cristalls tenen simetria. D'acord? El que vull dir, en concret, aquests cristalls, el lisozim té simetria tetragonal. D'acord? I com que tenen simetria, jo sé que si aquí hi ha un àtom, el mateix àtom es repetirà aquí. El que vull dir amb això és que amb 45 imatges ja faig per representar, per generar la meva proteïna en base a que aquesta té simetria. No sé si m'he explicat. Sí, és com si jo vull fer una reconstrucció tridimensional de l'Albert, no? Imaginem-nos que l'Albert... I jo sóc simètric. Sí, i tant per davant com per darrere fos igual, doncs no em caldria fer-li 360 fotos, no? Que 360 fotos serien totes les imatges. Sí. Només fent-la a la meitat, que són 180, doncs ja tindria prou. Exacte. Però si en comptes de 180 fos com un quadrat, doncs amb una sola cara ja en tindria prou. Que potser i és el cas d'aquí. Aquest cristall té molta simetria. I la gràcia també està en que aquesta simetria es percep en la morfologia. Sí, és el que anava a ensenyar. Sí? A la mateixa morfologia ja veus, per exemple, m'heu de creure una mica, però veieu aquesta punta d'aquí? Què s'assembla a aquesta punta d'aquí? Més o menys, aquesta punta. Això què vol dir? Que per aquí tinc un eix que relaciona això d'aquí. Si jo ho roto, aquesta part d'aquí passa aquí i aquesta passa allà. És a dir, té una certa simetria, aquest cristall és simètric, el cristall ideal, que és d'aquí, té unes cares una mica estranyes. I de fet, la forma del cristall denota això. De fet, aquests cristalls no es veuen molt bé, però són trapezis. Això són trapezis. Això són rectangles més prims. Això són rombes. Pots ficar els cristalls de taumatina? Clar. Sí. Però has de treure sí. Aquests ara són cristalls ben fets, sense presses, que difracten pitjor que els que hem fet avui. Vull dir, el d'avui és una autèntica excepció. Sí, bueno. Pensava que anaves a parlar tu. Algú vol parlar? No, res. Això és, per acabar, això són exemples de cristalls ben fets. Amb calma. Com diu ell, és un procés molt dificultós. El cas de l'isozim és veritat que és una excepció, però al mateix temps per això s'utilitza molt. l'isozim, tornant ara a l'espai, és una proteïna que, per exemple, era un científic espanyol, aquell que van enviar-lo a la NASA, i aleshores a l'estació espacial Mir, i aleshores ell es va dedicar a fer aquests mateixos estudis, o sigui, de cristal·lització, igual que jo he fet, però a la Lluna, o sigui, en un entorn sense gravetat, per veure de quina manera el gravetat afecta a la cristal·lització de les proteïnes, per veure si és millor, si és pitjor. O sigui, és un model, és un objecte de model, com que és tan fàcil de reproduir i de fer cristalls, doncs aleshores s'utilitzen moltes altres tècniques. Nosaltres, per exemple, l'utilitzem com per calibrar la línia. Com volem veure com funciona la línia, doncs agafem aquests cristalls de l'isozim i els produïm i fem altres experiments. I ens permeten, doncs, per exemple, fer desenvolupament de noves màquines que ens vagin bé per la nostra línia, etc. O sigui, és com una mena d'eina d'estudi. És una miqueta com el nostre llapis, també.
A? No, aquest no, aquest està... Aquest No. no. Aquest és d'una altra proteïna, és Tripsina. la tripsina, sí. Sí. Aquí té una altra simetria, o sigui, cada una té la seva pròpia simetria. La gràcia està que en aquests cristalls, encara que siguin proteïnes diferents, poden cristal·litzar de manera similar, és a dir, teniu l'organització, perquè això no és res més que la proteïna ben organitzada, o sigui, allò que deia alguns he dit abans. Tens una proteïna a dalt, una altra a baix, tens les teves veïnes, t'ajuntes i fas una reorganització amb les 3 dimensions ordenada de tu mateix, no? de la teva proteïna amb totes les altres. Aleshores, segons com sigui aquesta organització, doncs tindràs una distribució de punts o una altra. I mesurant la intensitat de cadascun d'aquests punts i el lloc en què estan, doncs serem capaços de, com diu l'Albert, utilitzant ordinador, això sí, doncs a poder arribar a obtenir aquests mapes de densitat electrònica i aquí interpretar-hi la seqüència. No sé si teniu més preguntes, però si no és tot. Moltes gràcies per haver assistit. Sí que ens hem enrotllat, eh?